i persones que troben dificultats per exercir el dret a l'habitatge digne, reconegut per la Constitució i els Estatuts d'Autonomia de reforma més recent i que es troben, per aquesta raó, al límit de la situació de risc d'exclusió social. És necessari donar una resposta clara i creïble als problemes actuals dels desnonaments i la situació de sobreendeutament que es produeix per la pèrdua d'ingressos familiars. Igualment cal actuar de manera preventiva amb la situació de l'excés d'endeutament. És per això que el País Valencià tinga una llei per previndre el sobreendeutament familiar en s'homologa legislativament amb altres països europeus. Aquesta llei s'estructura en 3 capítols. El capítol primer proposa mesures contra el sobreendeutament personal i familiar i posa límits de manera que les entitats financeres només podran atorgar crèdits hipotecaris a persones físiques per a l'adquisició de l'habitatge habitual, fent servir com a garantia únicament l'habitatge, acomplint-se una sèrie de condicions. Un període d'amortització màxim de 30 anys, que l'import del crèdit no supera el 90% del valor de taxació. L'entitat de crèdit i el notari hauran d'informar al consumidor dels riscos del negoci que està fent i facilitar tota la documentació. En el capítol 2, per tot això, proposem al ple l'aprovació dels següents acords. En primer lloc, recolzar la citada proposició de llei presentada a les Corts Valencianes en contra del sobreendeutament familiar, incorporant límits en el crèdit hipotecari per a previndre noves situacions de sobreendeutament, desenvolupant un procediment extrajudicial de liquidació ordenada dels deutes i posant limitació a execucions hipotecàries per evitar desnonaments. En segon lloc, instar al Govern de l'Estat espanyol a la modificació de la legislació sobre IRPF per evitar que les operacions de dació en compte per a pagar un crèdit hipotecari siguin considerades com a increments patrimonials en la part que excedeixi l'escreix del valor del bé. I, en tercer lloc, instar al Govern de l'Estat espanyol a la modificació de la legislació sobre hisendes locals per a bonificar el 99% l'impost de l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana, la plusvàlua, des de desnonaments amb dació en compte. Gràcies. De res, senyor Esteve. Passem a un torn d'intervencions. Senyor Esteve. Sí, bé, ho he explicat ja a la moció, però diguem que la majoria pensa que hem patit o estem patint l'abús de les clàusules dels bancs i és l'hora, pensem, de tindre una llei que protegisca a les persones dels abusos del capital. Pensem que aquesta llei recull les demandes i mancances dels ciutadans a l'hora d'accedir a un préstec hipotecari. Gràcies. De res, senyor Esteve. No? Tu vas intervenir? Tampoc? Bé, doncs no havent més intervencions, anem a passar a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Se desestima la proposta en els vots a favor del Bloc i el Partit Socialista i els vots en contra del Partit Popular i Pavalur. Siguem punt de l'ordre del dia. L'altre dia per la televisió diuen que només en un trimestre, i ho diuen les notícies i els estudis, 20.000 famílies han sigut desnonades en l'estat espanyol, que lluny de disminuir els desnonaments augmenten. El dijous passat, dia 12 de febrer, 10 furgons de la Policia Nacional Antidisturbis eren enviats per desnonar a una família amb 3 fills, entre ells un nadó. La pregunta és si no els dona vergonya pertànyer a un partit que recolza amb la seva forma de governar els desnonaments i deixa famílies senceres sense casa i abandonades a la seva sort. Un prec.